I m'havia plantejat aquesta presentació amb aquests 4 eixos, una mica les característiques del tabaquisme, què ha fet la psicologia pel tabaquisme, quines evidències tenen els tractaments psicològics, una mica de tic i tabac i 4 dades sobre un estudi que aquí també m'interessarà una mica provocar, que s'ha fet entre els col·legiats de tota Espanya, que es va fer des del Consell de Psicòlegs, sobre consum de tabac i actituds envers el tabac, formació del propi col·lectiu en relació al tabac, i veureu algunes dades que són força interessants. Intentaré anar molt ràpid, o més ràpid, sobretot per generar després debat, que és la part moltes vegades més interessant, però sí que hi ha dades que són importants donar-les. Primer, el tabac és la primera causa evitable. De vegades dic, què és l'important a la diapo? Està en vermell, una mica per provocar també, perquè l'important és que és evitable. L'OMS diu, si només pots fer alguna cosa per la teva salut, deixa de fumar. Si només tinguessis que escollir una, perquè l'impacte és brutal. A Espanya, com sabeu, el consum està sobre el 27%, de la mitjana de la població, homes un 32%, dones un 22%. Això què vol dir? Que la majoria de persones no fuma, però que són dades molt altes, és una prevalença molt alta. En canvi, si la majoria de persones no fumen, com és que un 30% de la població adulta marca moltes vegades la legislació? És un tema també força interessant. Perquè heu vist que ara hi ha una campanya per Barcelona de s'acabarà la nit quan es prohibeixi fumar als llocs de treball. No importa que els cambrers, cambreres tinguin càncer de pulmó, l'important és que la gent es diverteixi. Són treballadors. De forma que a Europa moren 3 milions de persones a l'any, 56.000 persones a Espanya, una cada hora a Catalunya, això són dades que van treure del Departament de Salut fa un parell de setmanes, i una de cada 3 morts es dona en gent amb edat laboral, és a dir, es dona abans d'hora. Això què el provoca? Doncs el provoca les substàncies que té el tabac té més de 4.500 substàncies, però per agrupar-les molt ràpidament, perquè entengueu, podem parlar de la nicotina, que és la droga del tabac, és la substància que fa que tu tinguis ganes de fumar, que tinguis un síndrome d'abstinència, que després el repassarem. Després estan totes el que seria els quitrans, són una barreja de substàncies que provoca o estan molt directament relacionats amb el càncer, i el monòxid de carboni, que és el fum del tabac. El tabac és l'única droga que té un consumidor actiu i un consumidor passiu, no hi ha cap altra. Per tant, el monòxid de carboni és molt important tenir-ho en compte. I està relacionat sobretot amb problemes cardiovasculars. Què més tenim? Doncs que les recaigudes del tabac i l'heroïna són iguals, pràcticament, en el temps. Llavors, per què s'exigeix tant el tractament del tabac que tingui un èxit molt elevat? És una qüestió que els que treballen en tabac moltes vegades ens ho plantegen. Per què? Perquè es banalitza moltes vegades el consum, perquè es veu com que no és una droga. Sabeu que els legisladors van parlar de drogues dures, drogues blandes. Drogues legales, drogues il·legales. Llavors, moltes vegades drogues dures, drogues blandes, doncs mireu la droga blanda. Què més tenim? Doncs que l'èxit de la gent que deixa de fumar sense ajuda pot arribar a un 5%, amb material d'autoajuda és força eficaç, més que placebo pot arribar a un 6%, tractament farmacològic un 23%, tractament psicològic pot arribar a un 33% i l'especialitzat, que fa una barreja dels dos, pot arribar a un 40%. Això és moltíssim. Per tant, tots aquells tractaments que us diguin tinc un èxit del 80-90%, ni us ho cregueu. És mentida. O mireu la lletra petita, a la setmana. Això són dades als 12 mesos, que és el que marca la revisió en Cochrane, perquè un tractament sigui valorat com a efectiu. Per tant, jo puc tenir un 100% a una setmana en un grup de 20 persones, però l'he de valorar als 12 mesos. Vigileu una mica aquests paranys a les estadístiques. El tabac compleix 5 criteris, de 7, només ha de complir, si no recordo malament, 3, compleix 5 de 7 de com a catalogar-la com a droga addictiva. Els 2 que no compleix, el 5 i el 6, és perquè és legal. Si mireu el 5, se emplea mucho tiempo en actividades relacionadas con la obtención. No sé si l'estanc està molt lluny, potser sí, però si no, realment no. I reducció d'importantes actividades sociales o laborales. Si la llei es posa una mica més dura, més realista, potser algú sí que ha de baixar 5 pisos, però poca cosa més. Compliria els 7 criteris. El DSM-4 i l'ICD-10 també tenen un criteris per diagnòstic d'abstinència a la nicotina, en la qual si deixes
de prendre nicotina radicalment, doncs tens un ànim disfòric o depressiu, insomni, irritabilitat, tot el típic del síndrome d'abstinència, que heu sentit parlar moltes vegades segurament. Per tant, estar en el DSM-4 és una cosa que hem de tenir en compte. Què tenim clar els que treballen amb tabac? Doncs que el tractament psicològic s'ha demostrat eficaç per si mateix. Després repassarem quines tècniques, quines eines. Però que també hi ha una teràpia que s'ha demostrat eficaç, que és la substitució de nicotina, el bupropion i la famosa vareniclina o Champix. Això seria per la vessant farmacològica, que jo no tocaré avui, però que s'ha demostrat eficaç i que funciona. Només donant aquestes pastilles dobles la probabilitat d'una persona deixi de fumar sense fer cap altra intervenció. També es parla d'una dependència psicològica, que moltes vegades és difícil de diferenciar quina és la física, quina és la psicològica. Abans hem parlat cuerpo, tot això, aquestes separacions, moltes vegades es fa més per una qüestió didàctica. Perquè a mi em ve una persona i em diu, tinc ansietat, és física o psicològica? Jo què sé. Si no ho sabes ni tu, ho voy a saber jo. Jo el que he de saber és donar-te eines, tant farmacològiques com psicològiques, perquè aquesta ansietat la puguis controlar. Parar-me a pensar d'on ve és separar massa. El que sí que s'ha vist que hi ha relacions molt de condicionament clàssic i operant amb, per exemple, el cafè, el gust del cafè. El que fuma acostuma a fumar, quan pren cafè acostuma a fumar. Això sí que s'ha vist. Altres tipus de relacions. Control d'emocions. Molt bé. Això està més cap a la nostra vessant, més d'una intervenció psicològica. Però hi ha d'altres que es barregen. De forma que quan es va fer un estudi en el qual es valorava la correlació entre el test de dependència física, la nicotina, i el test de dependència psicològica, és que correlacionaven, perquè semblaven que estiguessin medint el mateix. Quines variables s'associen a l'èxit quan deixes de fumar? Doncs una alta motivació, que estiguis preparat pel canvi, que tinguis la sensació d'autoeficàcia i que tinguis un recolzament social. Quines no? Doncs tenir una alta dependència de la nicotina i la comorbiditat psiquiàtrica. Com veieu, aquestes queden molt clarament dins del que seria la intervenció d'un psicòleg. I a més ens trobem una cosa que cada vegada està passant més, i és que la població fumadora d'altres països, per exemple als Estats Units, tenen molta comorbiditat psiquiàtrica, de forma que d'aquí poc dir que una persona fuma és també dir que té una patologia psiquiàtrica. És lògic. Al nostre país no, encara no. És lògic. Per què? Perquè hi ha moltes campanyes, molta intervenció, el preu és molt car del tabac i es fa molta educació, qui acabarà sent la persona que es mantingui fumant? La que tingui més complicacions. Això als Estats Units ja està passant. Aquí trigarà anys, però també és un tema important. Les unitats especialitzades acabaran veient molta gent, molt pacient psiquiàtric. Com està el recurs assistencial a Catalunya i on podria, segons la meva opinió, haver-hi un psicòleg? Com veieu, tenen el primer focus és sobretot a la primària, en el qual hi ha 225 ABS que teòricament són especialistes en tabaquisme. Això seria més o menys discutible, però com a mínim Catalunya és la comunitat autònoma que més bé porta el tema de tabac, però de lluny. Sí, però de lluny. Sortiu fora i al·lucinaríeu. Després tenen un programa només per embarassades fumadores, el PASIR. També hi ha unitats als hospitals, és a dir, gent que fa tractament a fumadors hospitalitzats, que durant el temps en què estan hospitalitzats se'ls fa una intervenció. Després se'ls intenta derivar a un centre especialitzat, a primària, on sigui, però mentre estiguin dins de l'hospital per fer l'operació, són tractats del tema de tabac. I, en teoria, hi ha 22 unitats especialitzades de referència. També es vol comptar amb les mútues, farmàcies i altres tipus de recursos privats. Això són dades de la Generalitat. En realitat, 22 unitats especialitzades no n'hi ha a Catalunya. Si n'hi ha 4, i no és una retòrica, n'hi ha massa. El problema és que també s'ha de definir què és una unitat especialitzada, que encara està en discussió. Però una unitat especialitzada, sobretot, és un lloc on es fa formació, es fa investigació i es fa clínica, que es té més temps i es té més professionals de diferents àmbits. Això seria un resum molt ràpid. Que hi hagi psicòleg o psiquiatre, si vols, malaltia mental i tal, jo diria que a Catalunya han d'haver-hi 2 o 3. A la resta d'Espanya encara pitjor. Per què? Doncs perquè al nostre país el que s'ha fet sobretot en les unitats especialitzades és que depenen de pneumologia. S'ha parlat tant del que el tabac és una malaltia que al final se l'han cregut. El tabac provoca malalties derivades, però el tabac és un problema d'addicció. I no té cap sentit, en la meva opinió, que estiguin en pneumologia.
que és on veuen les persones que tenen un problema més seriós amb el tabac perquè no han estat capaços de deixar de fumar i han patit un càncer. Vale? I això és un hàndicap per nosaltres. Però clar, si repassem la història encara fa una mica més de ràbia, perquè quina disciplina clínica va ser la primera que es va encarregar el tabac? Els psicòlegs. Vale? Als anys 50, plan de 5 días para dejar de fumar, la iglesia adventista el séptimo día, les tècniques aversives, i va cada vegada complicant-se el tema. De forma que la psicologia va veure el tabac com una qüestió de conducta, per tant, anem a incloure aquest tema en la nostra cartera, en la nostra agenda. Què va passar més tard? Doncs que als 80 arriba la farmacologia i els metges desperten. Comencen a veure que també hi ha un camp en el qual ells poden intervenir, clarament. Apareix el xiclet de nicotina, el consell mínim, programes d'autoajuda, es va complicant, com veieu, fins que arribem als tractaments multicomponents ja validats, que això és important. Tot el que jo parlo aquí està validat i demostrat, científicament, fa molts anys, del que funciona i del que no funciona en tabac. I encara et trobes gent que et parla de la hipnosis. I tu vas a un curs i dius, jo pienso, jo creo. No pienses i crees, busca. Investiga, demostra. I no hi ha cap demostració que la hipnosis, l'acupuntura, serveixi per deixar de fumar. És que mi prima lo hizo. Bueno, però per la població general no s'ha demostrat eficaç cap altre tractament a part dels que us estic dient aquí. Els materials diagnòstics també provenen de la psicologia. Test de Fageston, test de dependència a la nicotina, test de Ritmund, test de motivació, Glover-Nilsson, dependència psicològica, la història clínica, els autoregistres, tots provenen de la psicologia. Els models explicatius, igualment, el d'inici de consum, manteniment, estats de canvi, seguiment, pot continuar, tot prové de la psicologia. I tenim evidència científica. I tenim també una obligació que moltes vegades oblidem. El codi deontològic de qualsevol professió de salut obliga a fer servir tractaments que s'hagin demostrat eficaços fins a aquell moment, o en aquell moment, perdó. Per tant, no podem nosaltres, quan fem la nostra funció de professionals de la salut, recomanar altres tractaments que no s'hagin demostrat eficaços. Una altra cosa és que estiguis fent investigació, això és una altra cosa molt diferent. No confonem la investigació amb la clínica. Perquè jo em trobo això, que hi ha gent que fa hipnosis perquè li han dit que funciona i tindrà un èxit amb els seus pacients. Però quina part és la que està fent la seva intervenció, la hipnosis, per descomptat? És la intervenció que està fent la mateixa persona. Què s'ha fet o quins tractaments s'han vist eficaços? Autoregistros, el recolzament social, habilitats socials, d'afrontament, resolucions de problemes, tots dirigits sobretot a fer incompatible, fent un resum molt ràpid, el consum de tabac amb la feina que estiguis fent. A part d'això, es va incloure tot el que seria ja tècniques més cognitives per controlar també estats emocionals, que s'ha vist molt clarament que els fumadors fumen quan estan nerviosos, quan estan tristos, quan estan contents. Moltes vegades es parla molt de les emocions negatives, però la recaiguda es dona moltes vegades en emocions positives. Vamos a celebrarlo, que esto es un chollo. I es dona moltes recaigudes allà. Es fa l'acudit aquest tan dolent de BBC, les bodes, bautizos i comuniones, i és veritat. Augment de l'alcohol, baixada del control, recaiguda, fàcilment. És una emoció positiva. Per tant, hem de centrar-nos també. En emocions positives hi ha pocs estudis. Per tant, el que s'està fent ara en una unitat especialitzada és un tractament multicomponent combinat. És a dir, tractament mèdic, tractament psicològic. Els dos conjuntament. Quin problema tenim? Tenim un problema també el que s'està fent a altres països que li diuen counseling. Nosaltres no tenim un concepte que sigui clar per dir quina intervenció fa un metge, que no és farmacològica, com li diem? Tractament psicològic, apoyo conductual. I aquí està la lluita. Perquè si li diem apoyo conductual vol dir que qualsevol metge pot fer una intervenció com a psicòleg, perquè farà servir aquestes tècniques i dirà jo faig tractament psicològic. I això us ho trobareu molt. Que hi ha moltes CAPs que diuen nosotros hacemos tratamiento de grupo. ¿Quién lo hace? Una enfermera. Bueno, hacemos tratamiento psicológico. ¿Quién lo hace? Una enfermera. Per què? Perquè en realitat penso també que és una qüestió de concepte que no el tenim. És una altra cosa, no és un tractament psicològic. Però tampoc comencis a buscar retòriques d'ajuda conductual i coses així. Hem de reivindicar la diferència. A altres països no passa.
no passa. Llavors, tenim el que jo he posat aquí en petit, un error de possessió i un error d'omnipotència. La gent pensa que jo, com soc metge, puc fer tot, però el psicòleg també, cuidado. Que això m'ho trobo constantment. Jo com soc psicòleg faré, i el tractament, com és un problema de conducta, el consum de tabac, jo seré el que faci el tractament. Veus que se te'n va por ahí, com vols que l'enviï el metge que l'empastillarà? Això t'ho trobes. I és difícil moltes vegades trencar això. En canvi, la gent que treballem a unitats especialitzades hem tingut totes les facilitats per part dels metges. El problema és més d'estructura. Per un metge és molt més fàcil contractar a un altre metge o una infermera que un psicòleg. És molt difícil contractar un psicòleg. Però no és un problema del col·lectiu en general, és un problema del sistema. Del col·lectiu parlo com a persones, i menys en tabaquisme. Per tant, què passa moltes vegades? Que van al Ministeri i defensen hay que cofinanciar los tratamientos efectivos. Quins són els tractaments efectius per deixar de fumar? Us ho he dit abans. El psicològic és efectiu? Poseu aquesta cara, que sí. I per què no el defensem? Igual que la nicotina, igual que la vareniclina. Els metges no ho faran per nosaltres, lògicament. Que han d'anar ells a defensar-nos? Crec que no. Vosaltres anireu a defensar que necessito un médico en mi consulta? Asseguro que no. Per tant, no demanem coses que nosaltres mateixos no demanem. Està canviant, El CNPT, el Comitè Nacional per a la Prevenció del Tabaquisme, cada vegada parla més del psicòleg perquè ja estem dintre. El Consell de Psicòlegs està dintre del Comitè Nacional. Per tant, cada vegada que abans deien s'han reunido professionals de la medicina, farmàcia, enfermeria, els psicòlegs no apareixen mai. És que no hi havia ningú. Ara sí, això està canviant, i ha canviat molt. Perdoneu. Llavors, quina eficàcia tenen els tractaments psicològics? Si marquem que la sense teràpia seria un 1, la relaxació, contrato de contingències, control de peso i la reducció gradual de nicotina i alquitrán i l'afectació negativa, com veieu, no tenen suficient eficàcia. Tenen un alt ràtio que baixa de 1. En canvi, hi ha zones d'Espanya que es fa la reducció gradual de nicotina i alquitrán com a tractament de referència. Per què? No es fa en cap altra part del món. S'ha abandonat fa molts anys. Segona part, la resta sí que s'ha demostrat eficaç. Les tècniques aversives estan aquí i tothom les posa. Quan li demanes a algú, fes-me un resum de tècniques, les aversives. Algú fa servir tècniques aversives a Espanya per deixar de fumar? Primer, que jo diria que no són ètiques. En tot el que tenim, fer una persona que estigui a punt de vomitar em sembla poc ètic, sobretot perquè tenim altres eines. Llavors, estan sempre amb els resums perquè són clàssiques. Però inclús aquesta recomanació, aquesta última revisió va dir que deixem de recomanar-les perquè ningú les fa servir. Veus, si no es fan servir, per molt que haguessin tingut efectivitat als anys 70, passem del tema. Què més tenim? L'APA l'any 96 va dir que això era eficaç. Són totes d'una vessant cognitiu-conductual, com veieu. Són les que s'han demostrat. La resta no. Després, què més tenim? Que si la intervenció dura més de 10 minuts, s'ha demostrat més eficaç. Que si la intervenció total dura uns 90 minuts, com a mínim, s'ha demostrat més eficaç. I que si el número de sessions és més de 8, s'ha demostrat també més eficaç. Qui pot fer aquest tipus d'intervenció? Un metge no té temps. Si ens deixéssim, si estiguéssim bé dins, això és de psicòleg. Perquè li ha de dedicar més temps, més sessions, més temps per sessió i més temps en total i més sessions. És una típica intervenció psicològica i és la que té més eficàcia, per tant l'hem de reivindicar. Nosaltres no tenim un laboratori darrere, que pressionarà també. Els metges també tenen els laboratoris que pressionen perquè hi hagi un cofinançament, està clar. Això és un hàndicap molt bèstia. Abans es deia, és que jo publico en revistes mèdiques. Clar, jo vaig a congressos, jo tots els congressos que he anat ha estat pagat per la indústria farmacèutica. En altres àmbits, segur que no et trobeu aquest diner. És un hàndicap. L'hem d'acceptar. És a dir, ara que tu facis un estudi sobre la intervenció en la qual la estimulació no sé què funciona bé, és que si no hi ha un laboratori que guanyi calés, ha d'estar molt ben fet. És així. Després, si mirem el tema del format de la intervenció, quan el material d'autoajuda, ja us he dit, moltes vegades donar un fulletó és efectiu, és més efectiu que placebo. Per tant, si no podeu fer una altra cosa, doneu un fulletó. Un telèfon proactiu, sabeu la diferència entre proactiu i reactiu? Proactiu és que tu
agafes les dades de la persona, li respons, li fas individualitzadament el tractament, però ho fas a distància. En aquest cas és telèfon, pot ser web. El reactiu és com el telèfon de l'esperanza. Llámeme usted cuando esté nervioso o cuando se encuentre mal. Aquí és més a la persona. L'altre és aquest, el proactiu, està més estructurat. Tractament grupal i tractament individual. No hi ha diferència entre tractament individual i grupal. No s'ha trobat una diferència significativa. Per tant, a l'hora d'escollir, s'escull el grupal per una qüestió de cost-efectivitat. Pots tractar 15 persones en una hora i no 15 hores amb 15 persones. Però d'eficàcia en tabac, sempre parlo en tabac, no s'ha demostrat. Després tenim un tema molt interessant, i és que si tu a la medicació li poses tractament psicològic, el millores, i si al tractament psicològic li poses medicació, el millores. Quina interferència teniu vosaltres com a psicòlegs si la persona que ve està medicada? Per deixar de fumar, està medicada. Al contrari, si no té pràcticament síndrome d'abstinència estareu encantats. Per tant, aquesta lluita, en realitat, a les unitats especialitzades no existeix. És una lluita de no sé d'on. Jo no tinc cap dubte, els meus pacients, el 95%, estan amb tractament farmacològic per deixar de fumar. Perquè és efectiu i molt segur. Primer, nicotina es compra sense recepta. I és una substància que ja estan prenent. El tabac té nicotina. Champix, és de prescripció. Però ja tens un metge que li recomanarà i li farà el seguiment. Per tant, a mi com a psicòleg no m'interfereix en absolut en cap mena de la meva intervenció, al contrari. Altres tipus de medicació entraríem a discutir, però aquesta no. Després hi ha una dada molt interessant. Si tens una persona en la qual només tens un tipus de clínic, potser només un metge, només infermeria, si tens 2 tipus millora, a partir de 3 s'ha vist que potser no. Per tant, tenir 2 professionals sanitaris de diferents disciplines va millor, va bé, millora. Potser 3, com veieu, ja la intensitat no és tan forta. Tenim unes funcions claríssimes. Després veurem què penseu, perquè no sé si algú haurà fet el qüestionari aquest, que li van passar des del Consell de Psicòlegs, que moltes vegades no ens creiem la nostra funció modèlica. Una modèlica educadora, una social i una assistencial. Parlo molt breument a explicar-vos l'ús de les TICs. Jo l'última vegada que vaig fer una xerrada fa 15 dies vaig dir segurament se m'escaparà dir les noves tecnologies, però de nueva no tienen nada. Tu abans ho has dit, m'ha agradat molt. La evidència de que fer servir TICs en tabac és eficaç és de l'any 92, però encara tenim la coletilla de les noves tecnologies, les noves tecnologies. Potser són noves aplicacions i van sortint alguna coseta nova, sí que és veritat, però són coses que ja se saben. Crec que dels pocs camps on s'ha demostrat que hi ha una eficàcia és en el tabac perquè es van fer servir des de fa molts anys. Després ara han anat sortint altres experiències i està molt bé, però aquí hi ha un bagatge important. Per això s'han fet congressos, s'ha fet l'European Network of Quit Lines, reunions de North American of Quit Lines. Quit Lines és el nom que se li dona als telèfons i també a les webs per deixar de fumar. S'han fet reds, xarxes com aquesta, s'han fet protocols en els quals es diu què ha de tenir una web per ser eficaç per deixar de fumar. Tot això fa molts anys que s'està treballant i nosaltres tenim una experiència amb això. Sobretot s'ha fet a Canadà, Estats Units, Nord-Amèrica, fa molts anys que ho tenen, aquest tipus de serveis, moltes vegades pagats per associacions, que és una cosa que a Espanya també costa. Jo vaig estar fent una estada a la Quit més important de Londres i estava pagada per diferents entitats, laboratoris, i eren els que s'encarregava del National Health System, del telèfon per embarassades. Aquí, que el Ministeri delegui un servei d'aquest tipus a una entitat que és una charity, una ONG, és impossible. És molt difícil, a part que tenim un sistema sanitari descentralitzat. Són 19 serveis sanitaris, 17 comunitats i 2 ciutats autònomes. Nosaltres tenim aquesta web, que aquesta la veureu, és la nova plantilla que treurem a partir de dilluns pel Dia Mundial Sense Tabac, en el qual ens hem vist obligats d'alguna forma a anar ampliant el que seria de no només tenir un e-mail, sinó que la gent ens pugui trucar per telèfon, o nosaltres també tenim presencial. Moltes vegades tens un pacient que li dius vine d'aquí 15 dies, no puc, a la feina no em deixen. Doncs parlarem per telèfon, t'enviaré un e-mail. Això és una necessitat que cada vegada estem tenint més informalment. I el que hem intentat amb aquesta web és fer-ho més formalment, fent un protocol, vaja.
I això és la tendència a la qual s'està anant a tots els països i serveis d'aquest tipus que porten anys fumant. L'American Cancer Society tenia inclús una quill line que la primera trucada era 1 hora. Això és terrible. Van reduir i van veure que no calia 1 hora per telèfon. I que encara no sé la gent que aguantava 1 hora per telèfon, no? Però clar, altres països, també és molt divertit, això és de Philip Morris. Com fumar mata, ja no poden dir que no, que abans s'ho inventaven. Inclús tenen pàgines per deixar de fumar. Però per deixar de fumar, si ets americà i vius a Chicago, si ets africà i vius a no sé on, muérete, compra el tabaco, no importa. És per rentar una mica la consciència del país. Sí, si entreu, Philip Morris, que per cert hi ha un apartat en espanyol totalment pels hispans, o sigui, no tindríeu cap problema per llegir-lo i per veure-ho. Deixa de fumar i tenen una pàgina web per deixar de fumar. Ara hi havia una controvèrsia perquè s'han ficat també a Facebook i, en teoria, al ficar-se a Facebook, Philip Morris està incomplint la normativa del Convenio Marco de Control del Tabaquismo de la OMS. I estan lluitant per veure, clar, no li deixen fer publicitat, està prohibida, per tant busquen qualsevol altre espai on no hi hagi de control. Per tant, quin paper tenim els psicòlegs? Què ha passat a Espanya? Perquè si no, tot això que hem vist prové de la psicologia i els psicòlegs ara som els últims. Què ha passat? Perquè això és el Dia Mundial sense tabac de no sé quin any. Ara no recordo l'any, no fa gaire, fa 2 o 3 anys. Si llegeu el text, els professionals de la salut han de treballar en tabac i el text de la OMS posa els psicòlegs. Al Ministeri no. Els psicòlegs són una cosa que encara no saben ells què són, li he de dir jo. Llavors van fer un estudi sobre quin és el consum de tabac entre el col·lectiu de psicòlegs, el Consell de Psicòlegs. Van fer una enquesta amb 1.000 col·legiats i el que van veure d'entrada és que fumava, en general, una miqueta per sota de la població general, una cosa que ens va sorprendre perquè sempre pensàvem fumaran per sobre, o fumarem per sobre, els psicòlegs com a col·lectiu. Es va veure que no, el qual era molt bo, és molt bo. Els metges fumen per sota de la població general, infermeria fuma per sobre. De vegades també es confonen les dades. Els metges han fet moltes campanyes i fumen per sota. Infermeria pot fumar el 50%, tranquil·lament. Llavors aquí és on de vegades li preguntaves actituds, ¿no? Los profesionales de la psicología juegan un papel relevante como modelos de salud. Sí, claro, hombre, somos muy importantes, ¿no? Pero cuando le preguntabas que los profesionales de la psicología que fuman tienden a aconsejar menos, deien no. Hi ha estudis que demostren que un clínic que fuma recomana menys, però estudis científics, hi ha 3 o 4, no només n'hi ha un. Per tant, quan es recomana que una persona que treballa en tabac no fumi, no és únicament per donar imatge, sinó perquè també canvia la seva actitud. Però aquesta, diguem-ne, no es té aquesta consciència. És com dir, no, fumar és una qüestió personal. Què més tenim? És important que se prohíba la publicitat. Això sí que estaven d'acord, més o menys. Les campanyes de prevenció més impactants són pujar el preu i prohibir la publicitat. Oblideu-vos d'anar a les escoles a explicar el tabac. Puja el preu, s'ha acabat el tema. Puja el preu, posa-ho com a Anglaterra. 7 euros. A veure quin nano fumant. Després una altra qüestió és l'edat de consum és als 18, faig un incís. Hi ha algú que hagi començat als 18, a partir dels 18, l'edat mitjana de començament a fumar en Espanya està als 12-13 anys. Hi ha alguna cosa que està fallant a nivell legislatiu, de control. Bueno, aquí, los profesionales de la psicología deberían sistemáticamente aconsejar a las personas que atienden a que dejen de fumar. ¿Pero qué me estás diciendo? Que eso es meternos en la vida personal. Vamos a preguntar cuántas relaciones sexuales tiene a la semana, pero no le diremos que deje de fumar. Enteneu el concepte? És a dir, és molt impactant el fet que tu només preguntis i registris. Això ja té un impacte brutal. I això és un minut. Com li preguntes qualsevol cosa d'edat, fuma tabaco? Si no, l'apuntes. Doncs la sensació o la percepció és que no té cap impacte i que per tant no és important fer-lo, quan realment és una de les mínimes coses que s'ha de fer. ¿Qué més tenim? Bueno, quan preguntem, ¿su trabajo en psicología conlleva atender a personas? Sí, vale. ¿Cómo calificaría su preparación? Pues la preparación, insuficiente en un 36%, suficient un 25%, buena un 21%. Si mirem en clínica i salut, només diuen bona un 25%. Una quarta part de la gent que ha fet, o que té una formació clínica, és la que considera que té una formació bona en tabac.
Jo crec que és massa agosserat. Deuen pensar, el tabac deu ser com tractar altres drogues. Perquè, tal com s'ha dit abans, en medicina no es parla mai de tabac, es parla de les malalties derivades. Però és que en psicologia, tampoc. Tots els cursos i coses que es fan durant la carrera en temes de tabac es fan perquè al profe de torn li interessa el tema. No està estructurat en el currículum. Això és un hàndicap molt bèstia. Torno a dir, la primera causa evitable de mort. Vale? Com veieu, molt poca formació. Però això és a totes les professions, cuidado, no és una cosa nostra únicament. Vale? Atender a persones, ¿no? Entonces, llavors dius, ¿realiza usted algún tratamiento? La majoria no fa cap tipus de tractament en tabac. Cap ni un. Pot ser provocat perquè no estem on hauríem d'estar, això és veritat, però també pot ser que no tenim la formació, segona part, i tercer perquè pensem que és un tema que no ens toca. Registra sistemàticament el consumo, ja us he dit, ja heu vist abans, ¿no? En clínica de salut només un 30%, ¿no? Se proporciona consejo sistemático només un 30%, un 25% de mitjana. Consejo sistemático es decir, oiga, a usted le iría bien dejar de fumar, si quiere le busco un sitio, si yo no sé, o si vol comencem un tractament. Si he trigat com 10 segons, tampoc hi ha aquesta sensació, ¿no? Però el millor de tot és que ¿qué método utilizó para dejar de fumar? Sin ayuda, los materiales de autoayuda són una cosa que estan com disparades. Tractament farmacològic només un 4,5%, tractament psicològic un 2,8%, que ja és com per riure. O sigui, fan servir més el tractament farmacològic que el psicològic. Clar, que després hauria de veure què s'entén per aquí. Això no es diferencia de la població general. Però nosaltres tenim formació clínica. Per tant, com és que sabem que existeix, o hauríem de saber que existeixen uns tractaments eficaços, no es fan servir? És una pregunta que després deixo pel debat, si voleu. Això es preguntava, quin tractament va fer servir vostè? Y a sobre le preguntas, si se plantea dejar de fumar, ¿qué tratamiento haría? Lo mismo, sin ayuda. Això és general a la població. El 90 i pico % de la gent pensa que per deixar de fumar no ha de buscar ajuda. I si busca ajuda, hòstia, és que soy débil, és que me falla algo. I clar, llavors tens la indústria farmacèutica, la indústria tabaquera dient fuma, que és muy divertido, sanitat dient no fumes, que te vas a morir, ells enmig i quan busquen ajuda no troben i a sobre si han de buscar ajuda es senten com molt malament. Per tant ja et venen una mica cremats. Esperant veure pulmons cremats i coses d'aquestes perquè els hi faci efecte. I com veieu, no hi ha massa diferència. I en relació a aquesta diapositiva l'he posat perquè, com veieu, ¿le gustaría dejar de fumar? Estem parlant d'un 42%. Ho dic perquè, segons com tu facis la pregunta, les enquestes surten malament. Si jo us ho pregunto, ¿queríais ser ricos? 100%. Ah, pero tenéis que hacer esto. Si yo pregunto, ¿quieres dejar de fumar? Sí. La setmana que viene, esto cambia. Per tant, les enquestes moltes vegades diuen el 80% de la població a Espanya vol deixar de fumar. Mentida. Fes bé la pregunta. Pregunta-li quan. D'aquí una setmana? D'aquí un mes? Tindràs més dades. Llavors arribaràs a nivells d'aquest tipus, que són més normals. Perquè si no dona la sensació que hi ha com una tendència o unes ganes sempre de deixar de fumar, que tothom està intentant deixar-lo, i no és veritat. No és veritat. Hi ha molta gent que per qualsevol qüestió està el que es diu que és consonante, que és que està fumant i està tranquil. Després hi ha els dissonantes, que és que estan fumant però volen canviar la conducta i deixar de fumar. Però no sempre és la majoria, com diuen. Deixo les preguntes, qualsevol altra idea pel debat. Aquí teniu el meu email per si necessiteu qualsevol cosa i estic a l'Hospital de Bellvitge. Si necessiteu tabaquisme, qualsevol cosa, truqueu allà. Gràcies.